El barri de Provençals del Poblenou tindrà nous pisos de protecció oficial i equipaments. L'Ajuntament ha iniciat els tràmits per construir habitatges protegits en un solar de titularitat municipal ubicat al carrer de Veneçuela, entre els d'Agricultura i de Josep Pla. Actualment l'espai, de més de 2.500 metres quadrats, està abandonat. Hi ha crescut molta vegetació i el mur que l'envolta és molt popular pels grafits d'artistes coneguts. Es preveu la construcció de més de 180 habitatges per a col·lectius específics, com la gent gran, els joves o les persones dependents.